en Paula. Paula I és... És la, la companya de pis, la que ve de Vigo. Ah. Cosa és que... Ai, espera, papa, que aquesta convida jo. Pot pareixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant majors oportunitats perquè els nostres joves troben el seu primer treball i puguen començar amb la seva pròpia vida. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent veure, no te flipes que continue siguent mon pare. Caixa Ondinyent patrocina este informatiu. Licitació del projecte del Centre Oceanogràfic de Gandia. La unitat d'agent tutor de Gandia intervé en 120 casos d'assetjament escolar en este curs. El Consell Superior d'Investigacions Científiques ha tret a licitació per 450.000 euros el contracte de serveis d'arquitectura, redacció del projecte, estudi de seguretat i salut, direcció d'obra i assistència tècnica per a les obres del nou edifici del Centre Oceanogràfic que estarà situat a Gandia. La durada del contracte serà de 32 mesos i es poden presentar ofertes per a optar a aquest contracte fins al proper 24 de juny. El futur centre oceanogràfic de Gandia té com a objectiu consolidar i ampliar l'activitat de l'Institut Espanyol d'Oceanografia en l'àrea de la Mediterrània i la seva activitat investigadora se centrarà en l'estudi del medi ambient marí, els seus ecosistemes i recursos vius, tenint especial rellevància el desenvolupament tecnològic aplicat a les diferents línies d'investigació recordant que la nova seu s'instal·larà en el port de Gandia, per al que s'han iniciat ja els tràmits corresponents amb l'autoritat portuària de València, en una parcel·la situada davant d'Estinglados, enfront del Varadero. La previsió de personal adscrit al futur centre és d'aproximadament 50 persones, entre investigadors, tècnics i personal d'administració. La ministra de Ciència, Diana Morant, va anunciar el mes d'octubre passat la creació d'aquest centre oceanogràfic, la construcció del qual tindrà un cost de 7 milions d'euros i la previsió és que estigui operatiu en l'any 2025. Sobre este nou pas del centre oceanogràfic de Gandia s'ha felicitat l'alcalde, José Manuel Prieto. Es tracta d'una inversió multimilionària, com sabeu, a més d'una execució ràpida, com avui demostra la licitació d'aquest concurs, que tindrà una execució de 32 mesos i un import de licitació de 450.000 euros. I és una bona notícia també perquè convertís a Gandia en punt de referència de la investigació en Espanya i d'un bueno, complement per al nostre ecosistema productiu eh, molt important, perquè suposa que 50 investigadors estaran tot l'any treballant en la nostra ciutat amb el component de retorn econòmic que això té per a la ciutat i de revulsiu que suposa per al districte marítim, per al grau i per al port. La figura de la gent tutor es consolida a Gandia. Durant el mes de maig passat, aquesta unitat de la policia local va realitzar 243 intervencions. Es tracta d'una iniciativa que, junta als centres escolars, pretén atallar problemes a la qual s'enfronten els nostres joves, com l'assetjament escolar o també per acabar amb l'assentisme. A més a més, cada vegada reben més peticions de centres educatius i famílies perquè intervenguen en casos d'assetjament escolar. En aquest sentit, en el primer any, es van atendre un total de 87 casos i aquest segon any de vida de la unitat han sigut 120 les ocasions en les quals els agents han hagut d'intervindre en casos de conductes disruptives o assetjament escolar. També han augmentat els casos d'assentisme. Aquest curs s'han localitzat a més de 80 menors en edat obligatòria que no acudien a classe són només algunes de les dades del balanç d'intervencions de la policia local de Gandia durant el mes de maig passat. Destaca també els 27 accidents de trànsit en els quals van haver d'intervindre 34 baralles o 11 intervencions per violència de gènere. Observes eh, a millor alguna problemàtica sols eh, mirant al rededor. Bé, pots pues, veure a una, un conato de baralla, eh, veig gent els gestos dels de jovens, pots detectar algun jove que està passant-ho mal, perquè el veus aïllat, el veus que no sí. parla ningú, que també ens, ens, ha, ens, ha donat el cas. Cada dia ens trobem en, en coses noves, nosaltres també aprenem coses noves. Mm. Entonces, totes aquestes experiències pues, ens serveixen per a, per a preparar pues, això, el curs que ve, pues, sí. és millorar. És el que es tracta de millorar i, i, i augmentar i que la feina al final cada vegada siga més, més efectiva. animació musical, foguera i castell de focs artificials. La platja de Gandia ja està preparada per a celebrar la nit de Sant Joan. Pensa que marca un poc eh, aquest punt d'eixida de la temporada d'estiu turística i ese punt d'eixida de, de també de que les nostres festes, com ja anirem contant al llarg d'aquestes setmanes, eh, arriben d'alguna forma als nostres visitants. Per a la nit del 23 de juny, des de l'Ajuntament de Gandia s'ha preparat una programació plena d'activitats. S'iniciarà a les 10 i mitja amb animació musical i per descomptat, tal com mana la tradició, a les 12 un castell de focs d'artifici il·luminarà el cel juntament amb el foc de la foguera de Sant Joan un grup de música que eixirà des del Moll d'Esborjo i que anirà fins on està la foguera a partir de les 10 i mitja, que es diu Besichita, i farà un poquet música de xarang, animació musical de, de festiva, i per a altre costat, des de la Ducal fins a, també a, a, la foguera, eh, la batucada com contra, que ens portarà en els ritmes de percussió a, a tota la gent fins a, a les 12 de la nit que, que botarem foc a, a la foguera. Ja dic, una volta s'en la foguera, des de l'escollera dispararem un, un castell de focs artificials i a partir de les 12 i quart aproximadament la, la festa continuarà en el, en el número 1, al costat de, del Club Nàutic, en l'actuació de Miss, Miss Glaze i Garrick. Eh, són dos DJs que estaran actuant fins a, a la matinada. A més de les activitats organitzades per part del consistori, els xiringuitos de la platja també han preparat actuacions amb diferents estils de música en directe, representacions i espectacles de foc. La junta de gobierno local de Gandía aprobaba ir un nuevo conveni, por el cual se cedís luz del edificio de la edifici de Alquería del Duc al CDT. Un conveni que arriba Renovat, después de estar now en precari, como indicaba la secretaria autonómica de Turisme Cristina Moreno. Pasará al pleno del próximo día 20. Y si todo va bien, ya la consellera Nuria Montes lo firmará y empezaremos ya a trabajar como corresponde con el convenio firmado que estaba en precario desde hacía ya en nueve años. Muy importante, ¿no? Muy importante renovarlo, por supuesto. Y es bueno pues eso, esa colaboración entre Gandía y Turismo y Comunidad Valenciana. Ahir mateix es mantenia una reunió del Consell Assessor del Centre de Turisme, CDT, l'Alqueria del Duc de Gandia, en la qual es feia balanç dels últims sis mesos i es planifica els cursos del pròxim semestre que pretenen respondre a l'alta demanda de personal qualificat del sector. Destaca també la creació d'una nova aplicació per la qual podran oferir ofertes de treball del sector turístic. Frutas Amador patrocina els esports. Finalment no va poder ser i el club de futbol Miramar Femení va caure en la final de la nostra Copa Valenta i es va, això sí, proclamar subcampiones d'esta competició de la Federació de Futbol de la Comunitat Valenciana. L'equip femení amateur Miramarí va perdre per 0-2 la gran final front al Discóbulo La Torre, rival de categoria superior el passat dissabte en el camp neutral de Sant Antonio de Benajever. Va ser un encontre molt intens el viscut amb el que amb dues accions puntuals van decantar el partit el conjunt del discòbolo d'equip que també ha aconseguit pujar des de la Lliga Autonòmica a tercera nacional com a gran campió de grup. Amb un gol molt tempraner s'avançava l'equip del barri de la capital del Túria per 1 a 0, però no van minar la moral de l'equip Miramarí que va lluitar cada encontre i cada valor disputat durant tot el partit. Una igualada que no va arribar per partida doble però per desgràcia en una ocasió la defensa va traure el valor pràcticament en la línia... De gol, i l'altra, la portera, va desbaratar l'ocasió generada. L'equip de Marcos Torregrosa va arribar amb bones sensacions al descans, però a l'inici de la segona meitat encaixava el 2-0, que finalment seria el definitiu en el partit entre el Miramar i el Discovero La Torre. El conjunt milamari va barallar, va lluitar fins al final, ho va intentar completament tot, però finalment acabaria amb eixe 0-2 i la derrota en una final que no empanya ni moltíssim menys una temporada perfecta per a Club de futbol Miramar Femení. Frutas Amador patrocina els Esports. Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.